Hola, bon dia, gràcies per la invitació. Jo, si no us sap greu, parlaré en castellà perquè quan tinc que fer una conferència i tinc que pensar el que tinc de dir en català, m'embolico una mica. Després al col·loqui si el faré en català, que el faig, penso normalment, però per a les conferències he descobert que el català no me va, claríssimament, no? Bueno, Pepe Gutiérrez, Fundación Andreu Nin, una pequeña información. La Fundación Andreu Nin prepara para el mes que viene, el día 16 de junio, un acto en el Parlamento organizado por la izquierda parlamentaria, en la cual se hará un homenaje a Andreu Nin y habrá un acto en el cual participarán todos los primeras espadas de la izquierda parlamentaria, Pepe Navarro, el David Fernández, el Joan Herrera y el Quim Junqueras. Después habrá un debate y una participación bastante amplia. Y bueno, esto viene a demostrar la vigencia y la actualidad del pensamiento de Andreu Nin. Actualmente no hay ninguna fuerza política que podamos mencionar aquí con siglas y revista o dirigente que mantenga las calumnias y las canalladas que hizo el estalinismo contra Andreu Nin, que sí es una victoria histórica que está ganada. Y bueno, es un hecho que seguramente quizás no lo veáis la gente joven en perspectiva, pero para los que hemos conocido la época de apogeo del estalinismo, en la cual la historia se escribía un poco en función de lo que se entendía que era lo correcto y lo que había sido el Stalin como continuador de Lenin, etcétera, etcétera, pues es una batalla enorme, ¿no? Y aquí en Cataluña está completamente ganada y ya digo, no hay ninguna fuerza política, ningún intelectual, nadie que desdiga el hecho de que Andreu Nin es una de las grandes figuras de la historia del movimiento obrero español, seguramente el más preparado de todos. Dicho esto, cuando hablamos de Andreu Nin tenemos que hablar, es decir, Pelai Pallés lo hace, Andreu Nin una vida al servicio de la clase obrera. Es un militante del movimiento obrero con todas las consecuencias y lo es desde una edad muy temprana. El movimiento obrero español se caracteriza por dos trazos fundamentales, creo que lo explicó muy bien Perry Anderson. El movimiento obrero español por abajo y a nivel de cuadros medios es uno de los movimientos más ricos y más potentes que se da en la historia del movimiento obrero en general. Sin embargo, por arriba, a nivel de intelectual y de pensamiento, de capacidad de reflexión, es de una pobreza bastante dolorosa. Que si eso se da tanto en el ámbito de la socialdemocracia, que no hay apenas pensadores capaces de analizar y de discutir, y en el caso del anarquismo. Y eso además tiene nombres y apellidos y tiene fechas. Y Andreu Nin tenía una obsesión, Andreu Nin y Joaquín Maurín, con lo que pudo haber sido una relación distinta con personajes como fueron, sobre todo Salvador Seguí, el Noi de Sucre, pero también Francesc Layret. Y aquí explico una cosa que Landi lo explica muy bien en el libro suyo y creo que es un hecho que no se subraya lo suficiente, lo que significó el asesinato de Salvador Seguí y de Francesc Layret. Desde luego, si alguien había en la CNT con una capacidad de reflexión crítica, ese era Salvador Seguí. Nadie le pudo luego hacer sombra en ese terreno. No hay ningún dirigente ulterior, ni Peiró, ni Durruti, que tuvieran la capacidad de análisis, de comprender las cosas que tuvo Salvador Seguí. Su nivel intelectual era muchísimo más alto, su capacidad de saber responder a las cosas era mucho más alto. De manera que, por ejemplo, Salvador Seguí es un poco el arquitecto de la unión obrera que se da en el año 17, en la huelga general entre la CNT y la OGT, un momento cumbre. Y también es un elemento que mantiene una postura sobre la Revolución Rusa que es muy razonable en el sentido siguiente. O sea, él no dice que tengamos que ser comunistas, él dice que nos podemos entender. Y hay una relación muy positiva con el sector que dentro de la CNT va a defender la Revolución Rusa, y siempre desde su propio criterio. En cuanto a Layret, fue una parte del Partit República Català, en el cual se encontraban dirigentes como Lluís Companys, eran jóvenes en aquella época, que cuando fue asesinado era militante de la Internacional Comunista.
Es decir, es el primero la primera fracción del catalanismo de izquierda que plantea que la Revolución Rusa es una fórmula, una experiencia y que el leninismo representa una aportación sobre la cuestión nacional y se apunta. Lo que pasa, bueno, es asesinado Layret, es un partido minoritario, luego viene la dictadura de Primo de Rivera y todo eso desaparece, pero vuelve a plantearse a finales de los años 20 con corrientes del nacionalismo catalán, dirigida por Jordi Arqué y por Josep Rovira y otros que provienen de la corriente del Estat català y del sector de Macià, que evolucionan hacia el comunismo y que luego serán elementos constituyentes del POM. Andreu Nin tiene, para hablar de la cuestión nacional, hay un libro suyo que es la culminación de ese planteamiento, escribió muchísimos artículos, pero es en el libro Els moviments d'emancipació nacional que cristaliza ese planteamiento fundamental. Ese libro es representativo de una evolución y esa evolución llega hasta nosotros creo que en 4 etapas fundamentales. 2 etapas en vida de Nin y 2 etapas ulteriores. La primera sería la etapa de formación. Andreu Nin comienza a militar justamente durante la Revolució de Juliol, la Revolució de Juliol, que es la Semana Trágica, interviene en el Vendrell como piquete para que los soldados no lleguen a Barcelona. Y en aquella época ya está en el ámbito del republicanismo federal, que es el planteamiento mayoritario dentro de la izquierda liberal y socialista aquí en Cataluña. Y en 1921 se va a la Unión Soviética. En ese tiempo, Andreu Nin destaca como un dirigente en Cataluña del socialismo marxista, que discrepa con la dirección del PSOE. Él llega a ser secretario general de la CNT en la época del comienzo del pistolerismo, se salva de milagro prácticamente, o sea, matan al que va con él, pero a él no lo matan. Y es el que hace una reflexión desde el sindicalismo revolucionario que se aproxima a la Revolución Rusa. En ese tiempo hay la cristalización de su pensamiento que llegará a cobrar forma con el encuentro con Lenin. O sea, el planteamiento teórico de Andreu Nin no es original, es un planteamiento teórico que es deudor de Lenin. Y desde luego, si hay un pensador marxista y un teórico socialista que ha analizado de manera más pormenorizada, más coherente y más amplia la cuestión nacional, ese es Lenin. Y Andreu Nin es un seguidor de Lenin. Luego hay una segunda etapa, que es la etapa republicana. Nin regresa aquí en el año 30, se incorpora al movimiento trotskista, luego, como ya sabéis, participa en la Alianza Obrera y participa en la formación del POM. Si hay una manera de definir el POM, es el partido de la Alianza Obrera, el partido que plantea la unificación del movimiento obrero en función de un proyecto de revolución democrática que, como la burguesía no es capaz de hacerlo, tendrá que ser una revolución socialista. Cuando escribe el libro en 1935, es el año después de los hechos de octubre, del 6 de octubre aquí en Barcelona, en el cual la Alianza Obrera ha podido demostrar que el movimiento obrero y el movimiento nacional pueden ir codo con codo, pero que el movimiento obrero va más allá, quiere más, se plantea otros objetivos. En ese punto es donde él desarrolla su principal esquema, o el esquema que ya había desarrollado Maurín, y que luego desarrollarán también Pierre Vilar, Josep Fontana y otros teóricos con matizaciones diferentes, por supuesto, que expresa muy bien el sentimiento del movimiento obrero de la época de la mitad de los años 30. Ellos analizan de que, como el criterio leninista de que la revolución democrática tiene una cuenta central con el derecho de autodeterminación de las nacionalidades. Ellos consideran de que eso es lo correcto en el caso de Cataluña, lo comienzan a considerar en Euskadi a partir del año 32 aproximadamente. Curiosamente, cuando Maurín va a Galicia en el año 36, estalla la guerra civil, uno de los temas de discusión es ese, por lo tanto también lo implican a Galicia. Y el esquema de ello es el que entienden de que la cuestión nacional la inicia la burguesía, eso es clarísimo en Cataluña, sí, hay un sentimiento nacional generalizado, pero quien le da forma y expresión política es la burguesía, con la Renaixença y con la expresión organizativa de la Lliga. Es decir, la Lliga demuestra que sus dioses no son las libertades, sino el negocio, y, como diría un historiador socialista español,
a la hora de verdad prefiere la Guardia Civil que las libertades, cuando están amenazados por el movimiento obrero. Eso lo demuestra 1929 y lo demuestra también la dictadura de Primo de Rivera. Curiosamente, Andreu Nin tiene un libro contra Cambó, que es las dictaduras nostra temps, en la cual Andreu Nin replica al planteamiento de Cambó, que Cambó considera de que, tal como está la cosa, es necesaria una dictadura como la de Mussolini para poner orden, ¿no? Entonces, Andreu Nin le contesta de que si hay una dictadura pendiente aquí es la dictadura del proletariado, tal como la entiende el marxismo clásico, o sea, como la democracia obrera, por supuesto. Una segunda fase en ese planteamiento es de que la traición de la burguesía liberal y de la burguesía nacional representada por la Lliga da lugar a una ruptura por la izquierda con sectores de la pequeña burguesía, que la expresa perfectamente Esquerra Republicana en cuanto a su dirección. Si por abajo Esquerra Republicana era un fenómeno social muchísimo más amplio, este sector intenta buscar una vía de solución a través de la República Federal, solamente la puede encontrar con el movimiento obrero, pero su relación con el movimiento obrero es ambivalente. O sea, por una parte trata de buscar su complicidad, pero por otra parte teme ser desbordado. Esa es la historia del 34, de los hechos de octubre, aquí clarísimamente. Entonces, él considera que tiene que haber esta tercera etapa, que es la de la revolución socialista. Ese planteamiento está explicado en debates en relación a lo que tenía que hacer la Revolución Española en un momento en que el movimiento obrero parece y tiene todos los elementos para llevar a cabo esa revolución. Una revolución que tiene que ser democrática, puesto que aquí la burguesía ha dejado todo pendiente, que tiene que hacer la reforma agraria, que tiene que separar la Iglesia del Estado, que tiene que acabar con las tentativas colonialistas, que tiene que permitir el derecho de autodeterminación de las nacionalidades, pero, es decir, que no lo ha hecho la burguesía y lo tiene que hacer el movimiento obrero. En eso estamos en el año 36 y ese es el proyecto del POUM y de la izquierda revolucionaria en general en la guerra civil. Ese proyecto todavía está en discusión en relación a la interpretación de lo que fue la guerra civil, pero cada vez cobra más entero la idea fundamental, que es la siguiente. O sea, la guerra civil existió porque el Frente Popular y la dirección del Frente Popular no quiso detener a los golpistas en su momento. Sabían perfectamente que se estaba tramando un golpe de Estado y estaban al minuto. Tenían una información de primera mano, eso hoy documentalmente está comprobado. Sin embargo, no actuaron como tenían que haber actuado. Y la pregunta es ¿por qué? Bueno, la respuesta solamente es muy sencilla. También temían al movimiento obrero, subestimaban lo que significaba la trama golpista y no querían actuar contra el ejército porque necesitaban al ejército contra el movimiento obrero. Por lo tanto, la guerra civil es un poco el producto de eso. Si hay una república y si hay una guerra civil es porque hay un movimiento obrero revolucionario, un movimiento obrero encarnado por la CNT, por la base social amplia del PSOE, por sectores del Partido Comunista, por supuesto, que creen que eso lo que hace su partido son tácticas para hacer lo mismo, y por la mayoría del movimiento obrero en general. El planteamiento es ese, ¿no? Que luego eso se tuerza por toda la cuestión de la intervención de la Unión Soviética y por la incapacidad de la CNT de dar respuesta, eso ya es otra historia, ¿no? Ese es el legado fundamental y ese es el legado que nos llega a la generación de los años 60-70, ¿no? Que aquí, pues algunos de los que estamos aquí representamos. Es la última generación que dio la batalla. O sea, luego no hubo nada. Si a partir del final de los años 70 esto se agota y nos vienen 30 años, es decir, de paz social y de conformismo y de derrotas del movimiento obrero. Pero en los años 60-70, es decir, hay una tentativa de recuperación de las tradiciones heterodoxas. Eso se vive en todas partes. En Inglaterra, por ejemplo, es evidente, en Francia, en Italia. Es un momento de deshielo del estalinismo, de desprestigio de la socialdemocracia clásica y la emergencia de las nuevas vanguardias que se expresan en corrientes neomaoístas, que son las más disparatadas y las que acaban desapareciendo, neoanarquistas, situacionistas, etcétera, etcétera, y neotrotskistas, porque evidentemente es otra época, otro contexto y otra situación. Y en esas corrientes hay una tentativa de recuperación del Andreu Nin, que se da ya muy temprano, en mitad de los años 60, y que se desarrolla a lo largo de los años 70, y que asume y que aprende de ese legado. Lo que pasa es que la correlación de fuerza ya no es la misma.
Si la correlación de fuerza está enteramente en manos de la mayoría del Partido Comunista y luego ya a partir del 76-77 del Partido Socialista, en tanto que las minorías proféticas, los grupos minoritarios, lo que llaman en Francia el gauchisme, es decir, no tiene una capacidad de cambiar la situación. Tiene capacidad de movilización, de hacer muchas cosas, pero no tiene capacidad de cambiar la situación. Eso da lugar al desastre de la transición, un desastre que las conquistas logradas por abajo acaban siendo asimiladas por la derecha en un proyecto de régimen bipartidista, que es el que hemos conocido todo, y eso se ha acabado. Sí, eso ha entrado en crisis abierta, incuestionable, hasta el punto de que uno de los historiadores conservadores, que es el padre del proyecto de ley de la memoria histórica, o sea, un señor que está al servicio del sistema, en una declaración reciente dice: no nos extrañemos que cualquier día aquí pete el PP y el PSOE y esto, es decir, sea ingobernable. Bueno, en eso estamos. En ese punto vuelve lo que nunca se ha ido, que es la cuestión nacional. Vuelve, se plantea en primer término, porque es una reivindicación pendiente, porque España es un país, una cárcel de pueblo, porque existe la aspiración legítima de unas libertades democráticas que se concreta con los derechos nacionales. Pero volvemos a plantearnos con el mismo tema, o sea, ¿qué contenido se le da a eso? Yo termino rápido. Hace unos días estuve en un debate, yo creo que debatir lo que es la cuestión del derecho a decidir y la situación me parece que es fundamental, que no tiene que dar en las élites, sino tiene que irse a los niveles más horizontales. En un debate, en dos que hemos tenido allí en el Garraf, aparecieron amigos y compañeros de la Asamblea Nacional de Cataluña con un planteamiento muy curioso, ¿no? Estamos de acuerdo en todo, pero ahora se trata de conseguir la independencia y luego ya en parlar en convergencia, ¿no? Bueno, es decir, yo creo que ese etapismo no es consecuente, porque Convergencia no deja de aplicar su política neoliberal y de intentar llevar a cabo su proyecto neoliberal. Por lo tanto, es decir, no se trata de separar una cosa de la otra. Otra cosa se trata de que la base social de Convergencia tendrá que cambiar de bando, pero evidentemente la lucha por los derechos nacionales de Cataluña es una lucha por los derechos sociales y en contra del capital. Y eso es una cuestión fundamental que nosotros tenemos claro, porque tenemos claro un legado que está ahí y que en el Estado español y en Cataluña nadie expresa mejor que Nin y Maurín. Con esto termino. O sea, es decir, Nin y Maurín son elementos complementarios, aunque pudieron disputar en algunos momentos, y a veces la han intentado enfrentar. Evidentemente hay discrepancias puntuales, pero en esa discrepancia a partir del 34 prácticamente quedan limitadas. Y yo creo que forman parte de un legado incuestionable, tanto por la integridad personal de ellos, en tanto que fueron revolucionarios, como por su aportación. Y cuando volvemos a empezar y no sabemos bien dónde nos dirigimos, tenemos que saber de dónde venimos. Por lo tanto, el tema de la memoria y del legado es una cuestión fundamental. O sea, saber recuperar de dónde venimos, qué es lo mejor que tenemos, no para aplicarlo tal como nos viene, sino para enriquecerlo. No se trata de guardar las cenizas, no se trata de adorar lo que ese legado, sino se trata de saber leerlo, saber actualizarlo y saber enriquecer los planteamientos que son actuales, que son problemas actuales y que en su panorama general són bastante diferents. Una mica per parlar una mica del context primer, no? I, bueno, jo crec que el títol de la xerrada, no? Andreu Nin, Revolució Social o Alliberament Nacional, és una provocació, no? Perquè l'Andreu Nin, si estigués viu, diria no, Revolució Social i Alliberament Nacional o al revés, no? Són dues coses que es combinen, no? Però jo crec que una mica per parlar del context més d'ara i lligant una mica després amb les idees de l'Andreu Nin, jo crec que l'11 de setembre del 2012 marca una mica un punt i a part, no? Això és una cosa bastant evident, no? És un abans i un després i sobrepassa totes les previsions, no? Les previsions que teníem tots sobre com aniria aquesta manifestació, que podia significar, però sobretot, i com a cosa més important, sobrepassa les previsions de Convergència i Unió, no? Que pensava que fins i tot en algun moment va intentar fer que la manifestació fos a favor del pacte fiscal, no? I el moviment popular li va dir no, la manifestació és per la independència, si vols venir vens i si no vols, doncs no cal que vinguis, no? Llavors, per primer cop, és un punt i a part també perquè veiem com l'independentisme arrela
a la societat catalana d'una forma que no ho havia fet abans, no? I per primer cop veiem com després des dels anys 80 als anys 90 l'independentisme sempre es manté entre un 20 i un 30%, a vegades arriba al 37% de suport a partir sobretot a partir del 2006, però específicament a partir de l'11 de setembre comença a superar el 50% i sembla que la cosa no marxarà. I és interessant veure com una dada que s'ha repetit moltes vegades ja, que és que a les enquestes a tota la gent independentista, més del 70% de les persones que són independentistes es declaren obertament d'esquerres i contra les retallades. I això és un argument que és molt important explicar, no tant aquí, perquè aquí ho sabem, anem a les manifestacions i sabem qui hi ha, sinó sobretot fora de Catalunya o fora dels països catalans, per combatre una mica la idea que certa part de l'esquerra té que això és una cortina de fum de la burgesia nacional i el moviment obrer no pot anar darrere de la burgesia. Jo crec que és interessant veure que tot el que està passant, encara que Convergència i Unió ho intenta hegemonitzar, evidentment, és la seva feina, intentar hegemonitzar sempre els moviments populars, no és una cosa inventada per Convergència i Unió o una cosa inventada per la burgesia, sinó que és una cosa que neix sobretot del moviment popular. I un altre punt a tenir en compte en aquesta contextualització és el tema de la crisi econòmica. La crisi econòmica que estem vivint amb les conseqüències socials, retallades, etc., no només no para el moviment nacional, sinó que de fet és un factor catalitzador que accelera tots els processos. I és interessant veure en aquest sentit una mica els resultats del 25 de novembre. Convergència i Unió avança unes eleccions per intentar surfejar l'onada independentista i ven una idea que és voteu-me a mi, fins i tot amb aquesta idea tapista que explicava ell, que és voteu a Convergència i Unió ara per poder fer independència i ja parlarem després del model d'estat que volem, ja parlarem després de la qüestió social. Però, tot i que guanyen les eleccions, i per tant són els guanyadors de les eleccions, això ho hem de reconèixer per no ser massa eufòrics, és veritat que baixa i és una patacada electoral en el sentit que no només no aconsegueix mantenir el que tenia, sinó que no aconsegueix pujar fins a la majoria absoluta i, a més, baixa molt en vots, però també en representació al Parlament. I el que és interessant també és veure que els resultats electorals tampoc no és que indiquin ni que hi ha una baixada de la consciència nacional i sobretot el que indiquen és que es vincula, no perquè nosaltres ho vulguem, no perquè nosaltres diem, és molt important que es vinculi la qüestió nacional amb la qüestió social perquè són dues cares de la mateixa moneda i ha de passar així. No és que ho vulguem, sinó que passa. La gent va votar i vota amb molts matisos, però un vot que és per la independència i contra les retallades, i per tant identifiquen molta part de la població, independència sí, però Convergència no. I jo crec que això és important, perquè jo crec que després del 25N sí que s'obre un període on és més probable o estem més a prop d'una situació on l'esquerra, entesa en termes amplis, però també l'esquerra anticapitalista, sigui capaç d'hegemonitzar el moviment o de dirigir el moviment independentista o de, com a mínim, situar-se en posicions més fortes. Però a part dels antecedents immediats, jo crec que és obvi que hi ha tot el model, tota la crisi de règim que s'està obrint respecte al model que es va tancar a la transició és un antecedent històric important, a part de tota la història de la qüestió nacional. Però parlant d'antecedents immediats, jo crec que hem de parlar del 2005 i el 2006, perquè el 2005 el govern del PNV presenta el Pla Ibarretxe, el 2006 el govern del tripartit presenta la idea del nou estatut i es comença a parlar de la segona transició, que és la idea aquesta de tot el que vam parlar a la transició comença una mica a fer aigües i hem de tornar-ho a reformular, però això és un fracàs total, és un fracàs a l'hora d'intentar mantenir l'estatus quo, perquè el Pla Ibarretxe o el nou estatut, quan arriben a les Corts a Madrid, es veuen retallats. I una de les coses, no només retallats, sinó que finalment al juny del 2010 el Tribunal Constitucional fa una sentència en contra de l'Estatut, que jo crec que això és un punt superimportant a tenir en compte a la història més recent, que és, jo crec que li cau la bena als ulls a la població de Catalunya i tothom es dona compte que dintre de l'estat espanyol el dret a autodeterminació serà una cosa que no aconseguirem per les bones i amb la negociació, sinó que serà fruit de la lluita. Llavors, fins i tot en aquest nou estatut, nosaltres, l'esquerra anticapitalista, l'esquerra independentista també, la gent que estem més a l'esquerra, votem que no, perquè entenem que és un estatut que
continua sense resoldre el problema nacional fonamental, que és el respecte al dret d'autodeterminació, i a més, des d'un punt de vista social, no assegura, no és un avanç significatiu respecte al que volíem, no? Però el que és important també és que davant de les retallades que venen de l'estat espanyol, la resposta comença a ser una resposta que va molt més enllà del pla institucional i es converteix en una resposta popular, amb manifestacions molt grans el 2006 dient som una nació, tenim el dret a decidir. I d'aquestes manifestacions en sorgeix un moviment encara més interessant, que és el moviment de les consultes, sense el qual no s'entendria tota la situació que estem vivint ara, que és un moviment de base i que és relativament autònom de les organitzacions polítiques i que jo crec que torna a reforçar la idea de que el que estem vivint ara és una interrelació entre organitzacions polítiques i moviments socials, però hi ha molt de pes, a la força del moviment independentista hi ha molt de pes de la gent organitzada des de baix. Llavors, a part d'això, a part de que una mica a les eleccions del 25N posa una mica en dubte la teoria aquesta de la cortina de fum, que tot és una cosa orquestrada per la dreta, també hi ha coses importants, com augmenta el sobiranisme, augmenta l'esquerra i sobretot apareix la CUP. Apareix la CUP Alternativa d'Esquerres com un nou projecte que jo crec que no es pot entendre sense entendre, en primer lloc, clar, tota la feina que porta acumulada l'esquerra independentista, però sobretot també el tema del 15M. Jo crec que això és molt important, i aquí s'obre aquesta idea de, estem vivint una crisi sistèmica que té moltes cares, sobretot la cara més greu és la crisi social i el drama, per exemple, el drama dels desnonaments, que és una cosa gravíssima, però també estem veient un altre aspecte que es veia al 15M, que és una crisi democràtica. Democràcia real ja era una de les coses que es demanava, democràcia real ja en el sentit de, i jo crec que això és una cosa que en el fons la societat fa molts anys que sap, que és que aquesta democràcia és una democràcia de mentida, on els que manen són els banquers i no la gent que escollim, on no tenim cap tipus de control ni de possibilitat de revocar els polítics, etc. I jo crec que aquesta crisi democràtica que s'està vivint ja no només a l'estat espanyol, sinó a tot el sud d'Europa, amb les tensions entre la voluntat del poble i el projecte europeu dominat per la troika d'austeritat i retallades a Catalunya, a Euskal Herria també, però crec que és específic més de Catalunya. Aquesta crisi democràtica es tradueix aquí o s'alimenta o es retroalimenta amb la qüestió nacional. Aquí no tenim democràcia perquè manen els mercats, però a sobre no tenim democràcia perquè no ens deixen triar la nostra relació amb l'estat espanyol. Llavors, aquí es veu una mica com es torna no per la nostra voluntat a interrelacionar la qüestió nacional amb la qüestió social. El moviment independentista neix o es reforça últimament també com a reacció a l'estratègia de l'estat espanyol, que és una estratègia recentralitzadora. El que es veu és que no només no avancem, o l'estat de les autonomies, que no reconeix el dret d'autodeterminació, no pot avançar i resoldre el problema nacional, sinó que la dreta espanyola i l'estat espanyol en si aposta en aquests moments de crisi per tirar endarrere les poques coses que s'havien aconseguit. Llavors, jo crec que és molt important entendre això, que com el 2005 i el 2006, malgrat tots els arguments que després explicaré que té la dreta, que és que sou insolidaris, voleu la independència i no construir la solidaritat entre la gent, etc. Una de les coses importants és la negativa explícita a reconèixer coses que semblen tonteries o que semblen coses poc importants, que surten al preàmbul, que és Catalunya és una nació. I diu, no, això no pot ser. Ja vam acceptar la transició, el tema de nacionalitats i realitats nacionals i tal i qual, però no pot ser que surti del preàmbul que Catalunya és una nació. Jo crec que això és important entendre-ho, que és el fet que no acceptin que Catalunya és una nació és la seva última excusa per no acceptar el dret d'autodeterminació. Jo crec que si acceptessin un estatut on posés que Catalunya és una nació, el debat sobre que la nació aquesta pot escollir el seu futur o la seva relació amb l'estat espanyol seria molt difícil de negar. Només es podria negar amb repressió i dient les coses clares, no volem que decidiu perquè no volem i punt. Llavors, jo crec que el que vivim una mica a partir del 2006 és l'esgotament de l'estat de les autonomies, la impossibilitat de seguir amb un pacte social i nacional que impedeix el desenvolupament dels drets democràtics bàsics. Però jo crec que durant la transició no només l'esquerra, no tota l'esquerra, evidentment, l'esquerra radical o l'esquerra independentista no accepta els pactes de la transició, però sí que l'accepta l'esquerra socialdemòcrata, però no només
I això, que sempre en parlem, la gran traïció de la transició, com pot ser que després d'un moviment que tenia uns punts bàsics entre els quals hi havia l'autodeterminació s'acabin signant uns pactes que no inclouen aquest dret, sinó que també cedeix la dreta. La dreta, que veu que la societat està molt organitzada amb un moviment obrer molt fort, cedeix i diu, bé, no ens agrada, però ens agradaria tenir un estat supercentralitzat, jacobí, però cedim i acceptem l'estat de les autonomies, cosa que ara, en el context de crisi i de, sobretot, debilitat en la correlació de forces per part del moviment obrer, volen tornar endarrere i recentralitzar. Llavors, jo crec que aquí entra una mica el que ha parlat una mica ell, la qüestió nacional, les idees de l'Andreu Nin en relació a la qüestió nacional. Jo crec que hi ha diverses coses a dir. Una, la idea aquesta de que la qüestió nacional o els moviments d'emancipació nacional són part de la revolució democràtico-burgesa, en el sentit de l'estat espanyol no ha sigut capaç de resoldre la qüestió nacional, no cal o no caldria una revolució socialista internacional per resoldre aquest tema. És un tema que es podia haver resolt si s'haguessin donat circumstàncies històriques diferents dins mateix del capitalisme. Però Andreu Nin el que diu és, en aquest context on això no s'ha resolt, la classe dirigent catalana és incapaç de resoldre-ho. I l'exemple més clar és el paper que juga la classe dirigent catalana durant el franquisme. Poden triar defensar les llibertats nacionals, que és el que sempre estan dient, o poden triar protegir-se del seu gran enemic, que no és l'estat espanyol, sinó és la classe treballadora que els hi vol robar el poder, i trien per lo segon, i per això donen suport a l'aixecament feixista. Segurament a casa seva no els devia agradar que els hi prohibissin el català o que els ataquessin nacionalment, però era igual això. La qüestió és mantenir els seus negocis, i la qüestió és que l'estat espanyol és una arma de dominació de classe. Utilitza la qüestió nacional per dominar això, però és una arma de dominació de classe. Llavors, Andreu Nin diu això, diu com a part de la revolució democràtica burgesa, com a part de drets democràtics bàsics, la classe treballadora no pot donar l'esquena a això, i de fet ha de fer-s'ho seu. Ha de fer-s'ho seu, però no només perquè són drets democràtics, sinó perquè és l'única manera de realment aconseguir-ho. La classe treballadora ha d'intentar hegemonitzar aquest moviment, en primer lloc perquè és un factor polititzador i revolucionari de primer ordre, i això encara ho veiem avui en dia, com molts joves entren a la política a través de la qüestió nacional, i perquè sobretot és una línia de ruptura amb el règim molt important. Jo crec que hi ha diferents factors que són línies de ruptura en el sentit de que posen en dubte tota l'estructura tal com està muntada i permeten el sorgiment d'alternatives que després s'han de construir, depenen de la correlació de forces, etc. Una altra cosa que l'Andreu Nin explica és que hem de fugir de l'imperialisme, de l'internacionalisme imperialista. Us vull llegir un petit text que diu, és del llibre que comentava ell, Els moviments d'emancipació nacional, de l'any 35, que el va escriure Andreu Nin, i diu, molt curt, hi ha un internacionalisme imperialista real al qual ha d'oposar-se a l'internacionalisme proletari. Diu unes quantes coses més i continua. Considerar la qüestió nacional com un perjudici burgès, com fan alguns sectors, diguem-ne, revolucionaris, i adaptar la tàctica a aquesta concepció foren no solament un error, sinó un crim. Llavors, això és interessant, per veure que, sobretot, i això també passa en certs sectors de l'esquerra, però especialment fora de les nacions oprimides, correcte, la idea no parlem de qüestió nacional perquè això divideix la classe treballadora, l'important és la unitat de la classe treballadora, i ja passa amb altres coses, no parlem de la qüestió de la dona i de feminisme perquè això divideix la classe treballadora i no importa, farem la revolució i solucionarem tots els problemes nacionals i totes les opressions. Jo crec que això és no entendre com funciona el món, i és el contrari, és el que deia Andreu Nin, el que hem de fer. Ell deia, els revolucionaris hem de defensar la República Catalana des de la independència política de la classe treballadora per evitar que sigui la petita burgesia vacil·lant i claudicant la que hegemonitzi el moviment nacional. Llavors, és en aquest sentit, és en el sentit de dir, nosaltres, en principi, a la classe treballadora no li importa la qüestió nacional, perquè la classe treballadora el que vol en l'horitzó futur és fer la revolució i canviar el món de base amb totes les seves conseqüències, però clar, el que passa és que existeix un moviment i si la classe treballadora li dona l'esquena, aquest moviment existirà igualment i seran altres els que decidiran el rumb d'aquest moviment. Jo crec que també és important parlar de Maurín, justament amb el que... per dues coses. Primer,
quan es fa la Segona República, Maurín, queixant-se, diu aquí, abans de fer-se la Segona República, tothom era federalista, confederalista, tothom respectava els drets nacionals i no sé què, però quan arriba la Segona República, la república és una república integral que no inclou el dret de l'autodeterminació i només els revolucionaris ens quedem defensant el dret d'autodeterminació, no? Que això és una mica les misèries de l'esquerra de l'estat espanyol i que encara avui estem pagant, no? Com construirem la unitat de la classe treballadora mentre hi ha l'esquerra majoritària, no parlo de l'esquerra radical, que evidentment defensa aquests drets, és incapaç de posar les coses sobre la taula i dir sí, hem de defensar el dret d'autodeterminació com un dret democràtic més, no? Però una altra cosa que deia Maurín, que és interessant, és la idea aquesta entre el moviment nacional entès com un bullitori, un punt de convergència entre les demandes obreres i la resta de demandes dels sectors populars. I això lliga una mica amb el que parlàvem a la xerrada d'ahir i que últimament s'està parlant molt sobre Gramsci. La idea aquesta del moviment obrer té les seves pròpies dinàmiques, però ha de fer un esforç per connectar amb la resta de sectors populars i aquí la qüestió nacional juga un paper important, un paper a l'hora de crear una cosmovisió, una idea general laxa que ajudi a la convergència de tots els moviments. I aquí jo crec que lliga una mica amb el debat actual sobre què és la unitat popular. En parlem molt, la CUP i la reducció de la CUP al Parlament ajuda a que aquest debat sorgeixi. Jo crec que en un sentit la unitat popular és l'aliança de les classes populars, de tots els de des de baix, per dir-ho així, contra els que estan a dalt. I llavors la unitat popular crea o intenta construir un bloc social nou que s'oposa a les polítiques d'austeritat, que s'oposa a les retallades i al projecte neoliberal liderat per la Troika, etc., però que al mateix temps ara és independentista, sempre ho ha sigut, però ara és independentista majoritàriament a tota la societat. Llavors jo crec que nosaltres, des de l'anticapitalisme o el marxisme revolucionari, el que hem de portar a tot això, a part d'entendre què és la unitat popular i intentar-la extendre amb una visió àmplia, que connecti amb el màxim de gent, és parlar de la centralitat de la classe treballadora dintre d'aquesta unitat popular, que és una mica el que deia en Maurín, que és dir, anem a construir, no li deia unitat popular perquè encara no existia el terme, però anem a construir aquesta unitat popular on la qüestió nacional, evidentment, hi juga un paper important, la defensa de la cultura, etc., però anem a posar la classe treballadora al centre d'aquesta unitat popular perquè és la que té la força, la capacitat de canviar el món aturant la producció, etc. Llavors, clar, en aquest sentit, el projecte de la CUP dintre d'aquesta unitat popular té aquest potencial de vertebració política, però jo crec que fins i tot dintre de la CUP també és necessari que hi hagi pols anticapitalistes i revolucionaris que portin el debat sobre el paper de la classe treballadora en tota aquesta vertebració política d'una unitat popular on el 15M actua una mica com a força fundacional, com a primer cop de puny sobre la taula després de l'inici de la crisi, dient que les coses es poden canviar, la capacitat de resistir existeix i el 15M, tot i que ara no té el reconeixement social que tenia quan estava a les places i tothom el veia cada dia per la tele, sí que ha creat un pòsit que no se'n va tan fàcilment i que s'està veient en diferents iniciatives. Evidentment també la CUP també pot tenir perills, el perill del parlamentarisme, que sigui la política parlamentària la que ho porti tot endavant, però també una visió poc real del que necessitem. I l'altre dia, per exemple, algú m'explicava que hi havia una reunió per preparar la manifestació del dia 28 d'abril i es va decidir que la pancarta inicial d'aquesta manifestació no hi haguessin banderes de cap sindicat. I van sortir els de comissions i van dir nosaltres no volem tornar a la clandestinitat, si volem portar banderes les podem portar, cosa que és una cosa que jo la veritat és que comparteixo una mica, però va haver algú que li va respondre, a veure, acabem de viure un 15M que us ha explicat que les velles formes de fer política no els hi agraden i vosaltres insistiu en intentar portar la bandera del sindicat allà davant i quan la proposta és que hi vagin només dones, sense cap bandera, etc. Jo crec que la CUP ha d'entendre això també, com es relaciona amb els nous moviments que a més són molt antiorganitzacions clàssiques i com construïm una unitat popular que no sigui una organització clàssica tancada amb uns dirigents, etc., sinó una organització capaç de vincular-se amb un moviment gran.
Llavors, quan la classe dirigent es salta al pacte de la transició, per exemple, reformant l'article 135 de la Constitució i posant el deute com a prioritat absoluta, jo crec que ens ajuda això, que ho facin ells, que siguin ells els que saltin el pacte primer, ens ajuda a veure fins a quin punt aquest pacte o aquest règim tancat a la transició està en crisi, no? I no és només una crisi en el pla nacional, sinó que és una crisi que va molt més enllà. És una crisi de legitimitat dels sindicats, que a més estan perdent la seva principal baza, que és el tema de la negociació col·lectiva, és una crisi que suposa a l'austeritat. Llavors jo crec que és important també recuperar de Nin i de Lenin, sobretot, també la diferència que pels revolucionaris ha de tenir el que és la nació opressora i la nació oprimida, per sense caure en el nacionalisme, entendre que els revolucionaris ens hem de posar sempre al costat de la nació oprimida i veure que sense renunciar al nostre ADN polític hem de saber defensar coses que seran diferents aquí que allà, diferents o destacar parts del discurs que són diferents a la nació opressora que a la nació oprimida. La nació opressora ens hem d'oposar frontalment al xovinisme i al nacionalisme espanyol i aquí hem de, tot i defensar el dret d'autodeterminació i fins i tot de la independència, hem de constantment rebatre els arguments que fa servir la burgesia local. I alguns arguments que venen des de l'esquerra d'allà és que en els processos d'independència són molt insolidaris perquè justament es donen els llocs on l'economia és més forta, Euskal Herria o els països catalans. Llavors jo crec que, i per tant és insolidari, jo crec que hem de combatre també aquest argument, la solidaritat entre els treballadors de l'estat espanyol no passa per l'estat espanyol, i a més mirem les dades concretes del nivell de desigualtat que hi ha a regions com Andalusia o com a Extremadura, el que es veu és que l'estat espanyol no és un garant dels drets socials, i això ho sabem, i no és només l'estat espanyol, són tots els estats, la solidaritat de classe o la solidaritat entre pobles no pot passar a través d'una estructura de dominació que és propietat de la burgesia i que és l'estat espanyol. I en el cas basc encara és més clar. Si volem construir, per exemple, el dia 30 de maig fan vaga general a Euskal Herria, si volem construir la unitat de la classe treballadora amb els sindicats bascos, com no defensem la determinació, no ho podrem fer perquè la majoria sindical basca és independentista i a favor del dret de determinació. Llavors és difícil construir la unitat de classe quan uns drets que allà es defensen majoritàriament a altres llocs sembla que costi. Llavors, per què jo crec que ara sí que si hi hagués quan hi hagi una consulta el 2014, si és que hi és, que ja ho veurem, haurien de votar que sí a la independència. Jo crec que per un costat, perquè veiem que l'estat espanyol és un projecte nacional fallit i incapaç de convertir-se en el que molts han somiat des de l'esquerra ja des del segle XIX, que és un estat federal, plurinacional, pluricultural, amb autonomia, etc. O sigui que per una qüestió de democràcia votaríem que sí, però no només això, sinó que des del punt de vista de la classe treballadora, i no només a Catalunya ni a l'estat espanyol, sinó a nivell internacional, la debilitació de l'estat espanyol en un procés d'independència és positiu. És positiu perquè si entenem l'estat espanyol com una eina de dominació de classe, que tingui una part del territori menys, amb menys població, el debilita. I si mireu la revista d'aquest mes, La Hiedra, que està aquí fora, a part d'un article molt bo que explica una mica tot el que estic explicant aquí, que l'ha escrit en Joel Sanz, també hi ha un altre article que parla sobre la independència a Escòcia, i l'article parla de moltes coses i diu, en primer lloc, diu que Escòcia mai ha sigut una nació oprimida, cosa que jo crec que aquí és diferent, i el que diu és, llavors, si no és una nació oprimida, per què els socialistes o els revolucionaris votaríem que sí a la independència d'Escòcia? I parla una mica això de, bàsicament, podem debilitar un estat imperialista com és l'estat britànic, hem d'estar a favor d'això, perquè això obre vies, com deia abans, línies de ruptura que no podem desaprofitar. I en el cas de l'estat espanyol, per exemple, si mirem Amèrica Llatina i com l'estat espanyol dona suport a empreses multinacionals que es carreguen l'Amazones i que oprimeixen els pobles d'Amèrica Llatina, debilitar l'estat espanyol ens beneficia com a classe internacional. Llavors, i clar, hi ha la idea aquesta de la unitat de classe. Si dividim en més fronteres, estem dividint la classe treballadora i, per tant, es posa en jaque la unitat de classe. Jo crec que nosaltres tenim una resposta molt clara, i és el 14 de novembre. A la vaga general del 14 de novembre vam construir una unitat de classe transfronterera amb tota la gent, amb tots els treballadors i treballadores del sud d'Europa. Tampoc és una panacea, això ho van fer els sindicats majoritaris sense comptar amb la majoria de la gent, però sí que podem avançar en la idea aquesta, o hi ha sindicats que estan a Irlanda que també estan
a Gran Bretanya, que són dos països diferents. Per tant, la unitat de classe no depèn, un altre cop, d'estructures de dominació estatal, sinó que depèn de la voluntat, la capacitat d'organitzar-se de la classe treballadora. Llavors, per això hem de donar, jo crec, suport a la independència des d'un punt de vista no només de drets democràtics, que això és molt important, sinó també des d'un punt de vista de millorar la capacitat de resistència de la classe treballadora. I llavors també, i vaig acabant, hi ha la idea aquesta del pacte fiscal, o de la fiscalitat com a argument, que això és veritat que ha guanyat importància en els debats dintre del moviment independentista, especialment de tota aquella gent que ve no de l'esquerra, sinó de posicions més de centre. La idea aquesta és que Espanya ens roba i les retallades es justifiquen perquè Espanya ens està robant, que és una mica l'argument que fa servir la burgesia i que, a més ara també està fent servir Esquerra Republicana. Esquerra Republicana, que per cert té una posició molt estranya, perquè és per un costat hem de desobeir l'estat espanyol si volem la independència, per altre costat hem de fer cas a l'estat espanyol quan ens marquem un tope de dèficit i hem de fer retallades perquè, clar, ens venen marcades per l'estat espanyol i no podem renunciar. Clar, això no s'aguanta per enlloc. L'estat espanyol no et deixa ser independent, però tu seràs desobedient. Ara l'estat espanyol t'obliga al sostre de dèficit i amb això sí que fas cas. Llavors, jo crec que és important que entenguem que hem de fugir una mica d'aquesta argumentació nacional quasi bé etnicista basada molt en criteris econòmics, tot i que també hem de ser realistes. L'estat espanyol ha descentralitzat moltes de les seves competències a les diferents comunitats autònomes sense descentralitzar el finançament i, per tant, i això ho diu en Vicenç Navarro, que em sembla que no és independentista, no n'estic segur, diu que l'estat espanyol ha donat moltes competències com sanitat i educació a les comunitats autònomes, però no ha donat els diners perquè aquests serveis es puguin donar amb eficiència. Llavors, bàsicament, jo crec que el que hem de recuperar de l'Andreu Nin és la idea que la qüestió nacional i la qüestió social són dues cares de la mateixa moneda, que hem de mantenir organitzacions i moviments independents de la classe treballadora que puguin participar del moviment nacional sense perdre la seva independència, perquè si no ens veurem xuclats pels que tenen més força, més diners, més supermediàtic, que sempre és la burgesia, i per fer això és molt necessari, per un costat, entendre això, i des de l'anticapitalisme no tenir posicions sectàries i entendre que hem de participar del moviment nacional des de la nostra independència, però per altre costat, i molt important, és crear organitzacions anticapitalistes amb més militants, amb més força, amb més projecció, capaç d'intervenir de forma efectiva en aquest moviment per portar-lo allà on volem, que és utilitzar la qüestió nacional com un factor revolucionari de primer ordre per juntar-ho amb la qüestió social i construir un nou model. Pepe, has hablado del Sucra, has hablado del Airet, pero me gustaría que dijeras algo sobre Berneri y, por lo tanto, Nin Berneri, Berneri Nin. Y la segunda cuestión, con todo cariño, pero mira que tienes manía de definir, cuando hablas de los maoístas, de corrientes disparatadas. Yo creo que eso debieras un poco suavizarlo. Para quienes como compañeros, sí, Andy, sí, suavizarlo, porque había un dicho popular que era que en esos años los luchadores auténticos o eran trotskistas o eran maoístas. Yo siempre os he mantenido un respeto profundo, y el hecho es que estoy aquí en estas magníficas jornadas a los trotskistas, pero no entiendo por qué esa manía de corriente disparatada. Hombre, esa es la segunda cuestión. Y al segundo compañero, dos cuestiones. A la velocidad que has introducido un elemento como que el 70% es de izquierdas porque está contra los recortes. Pues mira, no. Mi opinión es que no tiene nada que ver. Ese sería un triunfalismo, es decir, todo el mundo que está contra los recortes es de izquierdas. Como cuando se viene diciendo desde la transición que el Estado español o España sociológicamente es de izquierdas. Mentira, craso error. Entonces, si puedes volver sobre el tema, ahí hay algún dato estadístico que baila. El tema de que el 70% son contra las retalladas e independentistas y, por lo tanto, de izquierdas. Y la segunda cuestión es que plantear que el 15M representa en la actualidad un pozo me parece que no responde a la realidad.
El 15M lo que pasa es que una cosa es la política de escenificación, que estuvo muy bien lo que hicimos en las plazas como política de escenificación, y otra cosa es la política que incide y real. El 15M en la actualidad, por simplificar, por ser muy rápido, da un salto cualitativo al meter en su concepción sectorialista a los usuarios de los diferentes sectores y, por lo tanto, se convierte en mareas. Por lo tanto, el 15M ha tenido una muy buena evolución. Otra cosa es que en Plaza Cataluña fueran 65 subcomisiones y ahora quedemos vivas pues unas 30 o 32. Pero creo que eso habría que matizarlo. Aquí la universidad indignada del 15M en Barcelona, vamos como una locomotora. En Madrid la coordinadora de trabajadores del espectáculo, el Tomemos los Medios o la Marea Roja aquí mismo también va como una locomotora. Luego significar que es un pozo creo que es hacer un análisis corto. Mi cuestión era un poco en el sentido de la actualidad sobre la realidad del derecho a la autodeterminación en lo que son los països catalans, ¿no? Porque a lo mejor estoy de acuerdo con cómo se presenta la perspectiva desde el punto de vista de Cataluña, pero sobre la realidad cultural también es innegable, por otro lado, en País Valencià y en Mallorca y las islas en general, pero en la práctica, digamos que el movimiento político independentista no tiene la potencia, evidentemente, que puede tener en el Principat, ¿no? Entonces, la pregunta era cómo, o para abrir un poco el debate, cómo se presenta esa opción, si existe en la realidad en el resto dels països catalans. El tema de les idees d'Andreu Nin, jo crec que hi ha una idea que té bastanta força, que utilitzava Nin, utilitzava Maurini, que em sembla que de fet no és seva, sinó que ja venia una mica del republicanisme federal, que és la idea dels 3 estadis de l'alliberament nacional, no? O de la reivindicació nacional. Que la primera força política que reivindicaria la qüestió nacional seria la força política de la burgesia, en el seu temps la Lliga Regionalista, després Lliga Catalanista, o sigui avui Convergència i Unió, que aquesta força seria moderada, conservadora i seria incapaç d'oposar-se a l'estat espanyol i, per tant, la segona força política que emergiria dins del predomini de la lluita nacional seria les forces de la petita burgesia, és a dir, Esquerra Republicana als anys 30, i que finalment aquestes forces trobarien contradiccions entre la lluita social i la lluita nacional, estarien una mica atrapades entre les lluites socials més fortes i el seu paper una mica intermig com a petita burgesia en la societat, i serien incapaços d'anar fins al final en aquesta lluita nacional. I que quan passés això s'hauria d'obrir el camí perquè les forces d'esquerra realment, les forces anticapitalistes i vinculades al moviment dels treballadors, prenguessin el relleu impulsant el moviment nacional. Jo crec que aquesta idea té molta força i de fet no és tan diferent una mica del que estem veient els últims anys. Convergència i Unió ha sigut qui ha hegemonitzat tota la idea del pacte fiscal i de l'estat propi, encara que no utilitzen la paraula independència, però parlen d'estat propi, intentant sempre amb aquesta ambigüitat. I vam veure les últimes eleccions com van rebre una patacada respecte a la majoria absoluta que volien treure. Va ser un error de càlcul important, i ha sigut Esquerra Republicana qui està agafant ara mateix més força. Però que Esquerra Republicana té totes aquestes contradiccions de els pressupostos, donant suport als pressupostos de Convergència i Unió, o que les retallades venen imposades des de Madrid, no tenim marge. El que comentava ja una mica en Guillem, si volem trencar amb l'estat espanyol, hem de trencar també amb els objectius de dèficit i amb tota la cadena del deute. Per tant, Esquerra Republicana tindrà moltes contradiccions en el seu sí que es poden anar obrint i el relleu després pot passar o pot emergir molt més una força política anticapitalista que combini la qüestió nacional. Jo crec que això és una cosa bastant important, perquè per veure com en l'actualitat, amb la crisi econòmica, tot el procés de recentralització està fent que molta gent vegi com una alternativa a la crisi la independència. Perquè tindríem més diners per tenir una Catalunya amb molts més diners per temes socials i tal. Jo crec que aquesta idea és una mica il·lusòria. Pensar que una Catalunya independent, amb un estat propi, dins la Unió Europea, amb la Troika, amb el Fons Monetari Internacional, podria gaudir d'una gran riquesa i prosperitat, és una mica il·lusòria. Però que sí que crec que tot aquest procés que s'està obrint dona peu per plantejar quin tipus de ruptura volem, quin tipus de model social i per plantejar arguments com, trenquem amb l'estat espanyol perquè és regressor, però també trenquem amb la Unió Europea,
en el camí deixem de pagar el deute i plantegem un model social molt diferent. No? Jo crec que aquí hi ha un gran repte per l'esquerra anticapitalista de posar arguments anticapitalistes en tot el procés nacional perquè no l'hegemonitzi la dreta i perquè amb el tema social, si s'arriba a donar el procés, que jo crec que la dreta intentarà tirar enrere en algun moment quan hi hagi molta tensió amb l'estat espanyol, doncs que no sortim mal parats i tinguem una transició bis com l'Espanyol dels anys 70, però a la catalana, ¿no? Yo creo que bueno, las dos intervenciones han hecho un equilibrio perfecto para mí, porque la cuestión histórica de Andreu Nin, comparado con la lucha hoy en día que estamos intentando llevar y que está pasando en Cataluña, los países catalanes, yo creo que es una balance de comparar y mirar también lo que decía Guillem en su intervención, los agujeros, los espacios, ¿no? Que yo, por mi experiencia personal, estoy encontrando, ¿no? En una teoría, en una práctica, ¿no? De la cuestión nacional y cómo llevar esta adelante. Por ejemplo, yo estoy en Vic en estos momentos y soy activo y participando en el grupo de la CUP en Vic, y hablaba de las diferencias en la CUP, etc. Y hay diferencias y dentro de la propia CUP yo creo que hay diferencias de cómo llevar a cabo la política y toda la cuestión. Y lo que estoy encontrando es, bueno, yo encuentro en Vic, por ejemplo, un grupo de activistas que están haciendo mucho trabajo y no paran de hacer actividades y hacer concentraciones y una noche, cada semana una reunión que puede durar entre 3 y 4 horas de organización, cosas organizativas para las próximas reuniones, por las comisiones, etc. Y con una voluntad increíble, ¿no? Gente joven y gente no tan joven como yo que está participando. Pero lo que veo es un agujero enorme de ideas políticas, quizás las propias ideas que el PP introducía al principio, las ideas de Andreu Nin, las ideas de clase, que existe en algunas militancias. Ellos entienden y están de acuerdo, pero la cuestión es, bueno, se sienten, yo he explicado 2 o 3 veces, ¿no? Yo no siento los colores, ¿no? de la bandera como ellos, porque ellos tienen otra experiencia de toda la vida, de ser, bueno, de catalán y parte del Estado español, etc. Yo no tengo esta experiencia, pero yo entiendo la política de la situación y por eso hemos tenido conversaciones y ellos aceptan perfectamente este sentimiento, ¿no? de entender la política, de la necesidad de la independencia y la necesidad política de tenerlo vinculado de las cuestiones sociales y las cuestiones sindicales, que también hay muchos agujeros en el trabajo de la izquierda independentista, en la cuestión sindical. Y estoy haciendo todo lo que puedo para intentar vincular con la gente que no es tan independentista en Vic, con la gente que son muy independentistas, con la gente que no son tan sindicalistas, con la gente que son más sindicalistas. Pero la potencial y la audiencia es enorme. Lo que falta, yo creo que es la cuestión, bueno, de gente activista, como acaba de decir, gente activista, gente con un poco con claridad de las ideas, de cómo llevar y cómo hablar con la gente. Y yo creo que también importante, si estamos activos en nuestros movimientos, es introducir política, ideas políticas, ideas de, bueno, lo que llevamos, bueno, estamos llevando cada día. Un pequeño ejemplo para cerrar. Organizamos esta semana en el mismo Vic una charla sobre la cuestión de Palestina y el boicot, desinversión y sanciones. Y bueno, porque la CUP a nivel nacional está introduciendo mociones para esto. Y venían 80 personas, los compañeros de la CUP absolutamente flipando, porque no creían que era posible movilizar tanta gente por una noche, 7:30 de la tarde, en media semana, entre semana, y era un éxito redondo. 80 personas, mucha gente joven, y espero que ellos volverán. Y es cuestión de introducir la política y las ideas en esta cuestión internacional también, y cuestión de opresión, oprimido, como decía
Y también porque hay una sección del movimiento independentista que identifica muy fuertemente también con el modelo de Estado que existe también en Israel. Y no podemos denegarlo. Las raolas de este mundo tienen influencia, y en Esquerra Republicana tienen influencia, y en Convergencia tienen influencia, y es una batalla ideológica tanto como práctica en la calle cada día. Yo creo que, bueno, felicito a la organización más que critica, porque ha sido para mí una balanza perfecta. Gracias. Doncs és molt encertat veure com les idees de Nin ens afecten avui, perquè al cap i a la fi per això volem les idees, per canviar el món. Has plantejat una cosa que no es parla massa i també m'agradaria, Pepe, després, ho sento, ha arribat una mica tard, no sé si has parlat d'això, però veure què opines sobre aquesta connexió entre el 15M i la victòria de la CUP, que jo crec que és un factor interessant i que no es parla. De fet, si pensem una mica en els inicis del 15M, tots recordem que a la plaça la qüestió nacional no era precisament la qüestió millor portada. De fet, costava molt fins i tot el fet de només poder parlar en català lliurement, sortia tothom, no, siguem internacionalistes, no hi ha fronteres i tota aquesta qüestió. Però també veiem com això ha avançat. Jo crec que la victòria de la CUP és una victòria històrica per tota l'esquerra de l'estat espanyol i pels països catalans. Tenim per primer cop a gent, el míting final de la CUP aquí a Barcelona era quan va sortir el Canyamero, era clarament, hi havia un esperit anticapitalista, crec que també depèn de la implicació de l'esquerra en què així continuï sent-lo. I també m'agradaria saber què penseu sobre això, però també veiem que aquest sentiment no anticatalanista, però potser jo crec que una mica immadur del 15M al principi amb aquest tema, ha anat evolucionant. El dilluns passat la Teresa Forcades, o l'anterior, ja no recordo, la Teresa Forcades i l'Arcadi Oliveres presenten aquesta proposta de procés constituent on la qüestió de la independència és un punt clau i tothom ho veu com una cosa normal i des del 15M no es veu com algú a qüestionar com abans. I de fet en pocs dies ja tenen moltes signatures. També m'agradaria saber una mica què penseu sobre això. I en aquest sentit també veig que això és una mica el poso del que parlem, que ja no és les lluites concretes, sinó com les lluites es van influint unes a les altres. Tenim la PA, que va venir d'UV de Vivenda, i les formes d'UV de Vivenda moltes van afectar també el moviment contra la guerra d'abans i com d'alguna manera els processos de lluita veuen els uns dels altres i arribem al punt que estem. Hola, em perdonareu perquè em fa una mica vergonya parlar en públic i potser m'expreso més malament. No vull fer cap pregunta així, simplement fer una proposta perquè no he trobat un espai altre on fer-ho. Llavors, aprofitant que parlàveu del 15M i que també es pot relacionar amb l'alliberament nacional i que s'apropa la data, proposaria o he pensat que estaria bé celebrar-ho com sempre, l'aniversari, fer una manifestació multitudinària que no només aquells que estem militant i organitzant cada dia es vegi la força al carrer, tot aquest suport que està a casa, com podrien ser els meus pares, que tenen també obligacions laborals i potser no s'hi afegeixen a militar cada dia, i aprofitar i fer una assemblea després, com tradicionalment allà a Plaça Catalunya, i no sé, jo he pensat bàsicament que es podria parlar o posar en comú per fer difusió de totes les lluites que n'hi ha ara que venen la primavera i amb l'estiu, com pot ser la primavera verda o les marees grogues o tot el que està passant a les realitats universitàries, la plataforma d'unitat contra el feixisme i el racisme, i si sortissin idees millor. I també una mica de debat sobre el procés constituent i fer un ordre al dia obert i que tothom pogués proposar coses. I això, deixar-ho obert aquí perquè no trobar l'espai i aprofitant que parleu del 15M, comentar-ho. Ya está. Sí, has dicho hacia el final que Nin planteaba que el tema del movimiento obrero y de la independencia eran dos caras de la misma moneda. Nin nunca dijo eso, ni en cuanto a frase ni conceptualmente, porque Nin, por ejemplo, analiza el tema del movimiento de independencia vasco y dice no hay que apoyarlo, porque está dirigido por la derecha católica. Y, por lo tanto, simplificar diciendo que son dos caras de la misma moneda, hombre, yo creo que no le hace bien ni a Nin ni a nosotros como conclusión, porque es mucho más complejo. El tema independentista es muy importante, lo es también el de la posición del movimiento obrero, pero hay muchos otros temas que se interrelacionan. Sencillamente era esto. Jo penso que estem en un procés claríssimament, no? Coses que
feia 2 dies ni pensava, ara estan pràcticament al carrer. La qüestió del 15M i de l'escut em sembla que és una manifestació d'aquest procés, claríssimament, no? Si el 15M comença d'una manera espontània i no entén per lo que és la qüestió internacional perquè està pràcticament abocat per la qüestió social immediata i vol crear un moviment molt ampli, però això passa a Barcelona, però als pobles el tema queda perfectament assumit, es parla català, cap tipus de problema, i avui dia aquesta discussió ja és molt més madurada. A l'ESCUT, jo recordo quan van presentar el tema del 15M al Sant Pere de Ribes, que és el laboratori de l'ESCUT, el personal més representatiu tenia moltes reticències del 15M per lo mateix, pel contrari. I aquesta gent ara està en la línia del Dani Fernández, de l'Arrufat, és a dir, del sector més d'esquerra de l'ESCUT. També l'11 de setembre hi havia coses que no són totalment guapes. Jo me sento indignat per això de voti espanyol que no voti. Aquí el que se senti espanyol, molt bé, cap tipus de problema. No són antiespanyols, són contra l'estat espanyol, que és una cosa molt diferent aquí. A Catalunya, pràcticament, de cada 3 catalans, 2 són de procedències forània, i és així. Per tant, si l'espanyol que no voti, doncs no. I aquest tipus de sentiment me sembla que cal expulsar-lo del moviment i reconèixer que Catalunya tothom té dret i si algú se vol sentir espanyol, cap problema. El problema és quan vol impedir que Catalunya s'expressi. Això és una qüestió que penso que està clara, però també la qüestió aquesta de procés. Estem caminant i canviant les coses de manera accelerada. En quant a les qüestions històriques, el tema del Berneri no tocava d'alguna manera perquè si estem parlant de la qüestió nacional no és el punt de que Berneri és la qüestió de que dintre de la CNT és el primer, quasi l'únic que té una consciència claríssima de la diferència entre el POM i l'estalinisme. El no tindrà consciència d'això per tota l'actitud de la CNT, va significar que la CNT no va donar la cara per el punt cap fins després de que van assassinar l'Andreu Nin i tot el que va vindre. Se van equivocar i molt, amb la qüestió de que tots són iguals. I avui dia aquest tipus de coses també passa. En el sector de la CGT, de la CNT, trotskista, Crostan, una merda, hi ha més coses, no se pot resumir, o Mar, autoritari, sí. És com dir que el Quijote és flamenco o espanyol o una cosa d'aquest tipus. No pot reduir aquest tipus de concessió. A veure, el balanç històric del maoisme, evidentment, el de disparatar és una manera espontània, però no és una apreciació positiva. A veure, l'estalinisme, el maoisme va representar dintre de les avantguardes dels anys 60 el sector més vinculat als models stalinians. Aquí la discussió, si ara està estudiant el tema per a un llibre i tal i qual, aquí hi havia discussions als anys 60 sobre el debat polític, sobre els problemes de l'esquerra, els problemes del socialisme i el que era la Unió Soviètica i el que eren els partits comunistes, i ells van considerar que el problema era que el Partit Comunista era revisionista, no era lo suficientment estalinista. I una cosa és que va haver diverses corrents del maoisme que no considero l'OIC. L'OIC tenia alguna cosa, però no se pot considerar maoista. El fet que lo explica molt bé un dirigent del PT, Isidoro Moreno, que és un antropòleg andalús i que és un dels dirigents històrics, el PT per a baix va ser un partit de militants extraordinari, entregat, però per dalt va ser un desastre total. L'únic moment que va haver una tentativa de presentar una direcció alternativa a la del dirigent el Nassari o un d'aquest, és que el van escafar. Van fer una campanya contra el representant dissident perquè considerava que era un traïdor i coses d'aquestes, una actitud molt monolítica. El maoisme comença amb la revolució cultural i acaba amb la banda de los cuatro. És un procés històric i això és a nivell internacional majoritàriament. Aquí a l'estat espanyol, a Europa, és una qüestió conjuntural en relació a la revolució cultural i després el que va significar.
La qüestió és que van desaparèixer a començament dels anys 80, ja no quedava ningú. L'EMS va durar una mica més perquè va evolucionar, però una evolució. Per tant, el veredicte històric suposo que és un veredicte que té que ser més objectiu, però d'alguna manera va ser una cosa malograda completament, amb defectes de procedència staliniana molt fort. I penso que tenim que ser crítics. Una altra cosa és reconèixer tot el que van significar com a lluitadors i lluitadores i que van aportar moltíssima cosa i que molts d'ells continuen. Pues el Gordillo és un exemple, no? És dir, claríssim. Jo penso que la cosa va per aquí, però no és la discussió d'avui. Jo penso que això ja és una cosa passada i una reflexió mínima. Resulta que el pont va durar 2 anys legal, del 35 al 37. I el prestigi en llibre, conferència, discussió, reedició és impressionant. Si tu busques avui dia bibliografia, documentació sobre el que va significar el maoisme als anys 60-70, pràcticament no trobes quasi res. O sigui, no va deixar aportacions significatives. Moltes gràcies. Sí, dues cares de la mateixa moneda en el sentit que jo crec que el que porta Nin i Lenin i hem de recuperar nosaltres és la idea de que no podem donar l'esquena al moviment nacional malgrat que no sigui un moviment pur de la classe treballadora, no? I que de fet la classe treballadora hi ha de jugar un paper fonamental, no? Però d'acord, es pot matisar. El 70% de la gent que respon a l'enquesta diu que és d'esquerres, no diu que estigui en contra de les retallades. El de les retallades ho he dit jo perquè se suposa que si ets d'esquerres estàs en contra de les retallades, cosa que és una cosa bastant evident. De fet, jo crec que a mesura que vagi evolucionant més enllà si és d'esquerres o no, la gent quan no pugui anar al metge o li facin pagar no sé quants euros per anar al metge estarà en contra de les retallades, però l'enquesta el que diu és això, el 70% de la gent que és independentista es considera a si mateix i a si mateixa d'esquerres. Això és una enquesta, pot canviar, però és interessant veure-ho, no perquè les enquestes siguin la realitat pura, sinó perquè ens ajuda a relacionar-nos una mica amb una realitat que és evident, no? El dia que estàvem a l'11 de setembre a la manifestació, evidentment hi havia 1.000 exemples de coses negatives i de gent que cridava el que diu ell i coses pitjors segur, i gent que si sapiguéssim el que pensen els odiaríem, no? Però al mateix temps també hi havia els professors intentant fer un escratxe a la consellera Rigau perquè està retallant, i també hi érem nosaltres, i també hi havia una manifestació gegant de 30.000 persones de la CUP plantejant la qüestió social, etc. I tot això serveix per explicar que no és senzill, s'ha de matisar, però que ni molt menys estem parlant d'un moviment inventat per la dreta on nosaltres no hi tinguem res a pintar. I el del pòsit igual, potser no és la paraula que s'ha de fer servir, però és una evidència, el que has dit tu de les marees, que a més tenen més força a Madrid, però no només això, sinó com tots els nodes del 15M o molts nodes del 15M s'han transformat en una cosa diferent, no? I de fet estem a favor d'això. Mantenir un moviment basat en ocupar les places és flipant durant uns quants dies, però a veure, no ens enganyem, quan estàvem allà ja ho sabíem, no podem estar, o sigui, no guanyarem la revolució anant a una plaça a dormir, guanyarem la revolució quan anem als centres de treball i construïm mobilització arrelada als barris, centres de treball, les universitats, etc. I això una mica està passant, no? El 15M no ha sigut capaç de crear una estructura, però no importa això. El 15M ha alimentat la PA, ha alimentat les organitzacions anticapitalistes i ha creat un pòsit en el sentit d'una nova cosmovisió que permet parlar d'alternatives basades en la lluita i que no siguin el que diem des de fa 70 anys, que és que es pot lluitar i s'ha de ser optimista, sinó que ara és una realitat que hem viscut i en aquest sentit és important. Sobre els països catalans jo crec que és interessant, no? Hi havia un article d'Antoni Rico que deia tots els que parlen de reunificació dels països catalans s'equivoquen, perquè els països catalans no han sigut una realitat nacional, històrica, totalment lligada, etc. No? Però sí que és veritat que en el context d'una crisi de règim, a més amb un moviment nacional molt desequilibrat entre Catalunya i la resta dels països catalans, sobre una base progressista, la idea de països catalans ens pot ajudar a relacionar-nos amb molta gent a nivell de dir països catalans com a trencament amb un estat espanyol que és opressor a nivell cultural, que ataca la llengua, com per exemple acaben de fer a Mallorca, que només volen que l'obligatorietat del català es redueixi fins només al 20%, i jo estic segur que la gent catalanoparlant de Mallorca, que són molts, estaran enfadats amb això. No? Llavors, jo crec que això és interessant també perquè aquesta base progressista, no? de rebuig a un estat espanyol, però no només per la qüestió nacional, sinó també a un estat espanyol que ens obliga a uns límits de dèficit, que ens retalla els serveis socials, etc. S'està donant aquí, però s'està donant molt més al País Valencià. No?
no dic que el moviment sigui més fort allà, el moviment nacional. El que dic és que la base progressista, o sigui, el fet de que la dreta valenciana i la dreta mallorquina s'hagin fet espanyols des de fa 50 anys, espanyols, vull dir, en el sentit de defensar el projecte nacional espanyol, a diferència de la dreta d'aquí, que vacil·la, és interessant, no? Perquè quan només l'esquerra defensa la idea de països catalans és molt més fàcil vincular la qüestió social amb la qüestió nacional. També l'Arcadi Oliveres deia que en un sentit l'independentisme és la resposta catalana a la crisi, i jo crec que té una part de raó. És perillós perquè pot portar l'argument aquest fals de si som independents es soluciona tot, perquè el problema és només Espanya, quan això no és cert, perquè si el problema és només Espanya ja m'explicaràs per què a Grècia els estan fent el que els estan fent. Grècia està fora d'Espanya i estan pagant les conseqüències de la crisi molt més greu que, molt més greu, igual, o més greu que aquí en aquest moment, però sí que és veritat el que deia el company. Una de les respostes és tenim una crisi que no és només una crisi econòmica, és una crisi de legitimitat total del sistema, no hem avançat prou com perquè la majoria de la gent digui el que nosaltres pensem que s'hauria de dir, que és el problema és el capitalisme i l'hem de destruir, però sí que molta gent fa una primera etapa que és dir el problema és Espanya, volem trencar amb Espanya, i no només per la qüestió nacional sinó també per la qüestió social, i el de l'etapisme és molt important combatre-ho, perquè tota aquesta idea de primer, com deien als anys 30, primer la guerra i després ja parlarem de la revolució, ara és primer la independència i després ja parlarem de quin model, però és que les estructures d'estat que vol Convergència i Unió i el model que vol Convergència i Unió ja l'està aplicant, ja l'estem veient cada dia, no cal que ens esperem. Ells diuen espereu, no dividiu ara el moviment nacional, fem etapes, però al mateix temps ens van retallant la sanitat, ens van retallant l'educació i ja ells sí que no s'esperen per les etapes. Doncs si ells no s'esperen per les etapes, nosaltres tampoc no podem esperar, i a més no podem esperar a que Convergència i Unió ens porti a un procés d'independència que, a més, com deien també, és ambigu, no parla d'independència, parla d'estat propi, que vés a saber què vol dir això. Potser vol dir un pacte fiscal especial, potser vol dir un estat lliure associat on puguin tenir certs beneficis per fer els seus negocis, però basat en la construcció d'un estat ultraneoliberal i antisocial. Llavors nosaltres hem de construir el nostre estat, el nostre model a les lluites des d'allà. I sobre el 15M i la CUP jo crec que està clar, si mires les candidatures, això és una mica política ficció, però si mires o demagògia, si vols dir-ho així, si mires els resultats de les candidatures anticapitalistes i de les candidatures independentistes que s'han presentat abans de la CUP, estic parlant d'anticapitalistes, per exemple, però també d'iniciativa internacionalista, junts, si sumessin tots aquests vots, ja sé que la suma dels factors no és el mateix, però si sumes aquests vots es quedem molt enrere, arribem com a molt als 30.000, 40.000 vots, molt enrere dels 126.000 vots que s'han aconseguit. Llavors, tots aquests des dels 40.000, que són els vots de l'esquerra anticapitalista, l'esquerra independentista i els nostres amics que voten el que nosaltres proposem, si tota aquesta gent, fins a arribar als 126.000, és gent nova que ha entrat en aquest projecte, almenys a nivell de vot, o que ha vist la CUP com una alternativa, i que això té molta relació amb el 15M en el sentit de, sobretot en la part, en el discurs electoral, d'entendre com una organització política o diferents organitzacions polítiques que participen dintre de la CUP ens hem d'alimentar dels moviments socials, entenent què són, respectant la seva autonomia, donant suport, etc. I l'últim, jo crec que és important també això del procés constituent o dels processos constituents. No parlo del projecte que han presentat la Forcades i l'Olivera, sinó la idea aquesta d'engegar un procés constituent des de la base que posi en dubte el règim pactat després de la transició i que ens permeti anar bastint una alternativa, un règim diferent basat en les lluites i en la confluència de projectes rupturistes que es relacionin des de baix. Jo crec que, parlant de la qüestió nacional, és important, perquè el del procés constituent es va començar a parlar molt ja fa un any o dos a Madrid, des de certs cercles que venen de l'esquerra revolucionària, també de l'esquerra més autònoma, jo crec que hi parlaven de procés constituent, i parlaven de la república del 99%. I jo crec que, tenint en compte el tema de la qüestió nacional, jo crec que nosaltres hem de parlar de processos constituents, no com a coses separades, sinó com a coses que conflueixen, i potser
no només podem parlar de república del 99%, república al servei de les classes populars, sinó de repúbliques del 99% al servei de les classes populars. Jo crec que aquesta és una de les maneres que tenim per, sense renunciar mai a la unitat de la classe treballadora, entendre les diferències nacionals que hi ha i poder construir aquesta unitat sempre entenent que l'única forma de construir la unitat de la classe treballadora de l'estat espanyol és el respecte i l'acceptació del dret a l'autodeterminació i a la separació, si així ho vol la gent. Portada a terme de manera sistemàtica. Hem de ser tota la societat, perquè és un dret que hem d'exigir que l'Estat mos dongui i perquè no hem de voler que les dones se quedin a la llar